Bones, estem aquí al Perelló. Avui ve el president de la Generalitat perquè no té altra feina que vindre a inaugurar ventiladors aquí al Perelló. Si algú de vosaltres té algun microones o té un rentavaixelles o algo que vol estrenar, doncs aquí com si vol bé. Aquí tenim a una gent que està defensant el seu territori i les implantacions que els faran una afectació. Bones. Bones, molt bones. Sí. Te preguntem què passa aquí al Perelló. Mira, jo t'indico una persona que és la responsable aquí, la Pauline, sí, que però, és la millor per explicar-ho. Ara anirem a Pauline, sí. Però a nosaltres ens agrada la veu de la gent. La gent, sí. que no només els líders o les persones representatives, però ens, sí, agrada la gent que dona aquest suport i que s'implica. Per vosaltres és per felicitar. Vale, pues estem aquí per protestar pues el tamany de les instal·lacions que s'estan planificant, perquè jo personalment penso que només importa el canvi climàtic, no, també importa la pèrdua de la biodiversitat, no? I això no se té molt en compte. I per això estic aquí. Perfecte, moltíssimes gràcies. Anem a buscar més gent. Bones. Hola, companys. Bon dia. Donar suport i... Si no defensem nosaltres, no defensarà ningú. Tu què trobes que un president de la Generalitat vingui a inaugurar una empresa privada? Bueno, demostra la camama que només estan per això ells. Ells no estan per a defensar-nos a nosaltres, estan per a defensar el capital, com sempre. Tu no creus que com un acte... Una agressió a un territori mediambientalment no hauria de ser abans en coordinació i raonat en la gent que se li afecta, la gent que viu al camp, la gent que treballa a la terra? No creus que això a Europa no passa i aquí fan el que els rota la gana? És que ja ho deia la Trinca fa més de 30 anys, Àfrica comença a l'Epirina. Moltes gràcies. Anem? No, I don't speak. He speaks català. A veure... No. Vale, doncs anem buscant. Sí. Ah, Lucy. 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 Identifica'm-la. Lucy. Jo encara m'he comportat. Sí. Bones. Lucy. Tenim alguna... Ah, ja està, ja. Anem a buscar Lucy. Bueno, estem intentant escoltar la gent de la ciutadania, però esteu donant compte que hi ha molta gent que ve d'altres països a viure aquí, venen a buscar un descans, venen a buscar una tranquil·litat, i bueno, això és el contrari, els ventiladors se posen a qualsevol lloc. Algú? No. Oh, no. Sí. D'on ets? País? Inglaterra, però vivo en Elburg ahora. ¿Has venido a buscar descanso, tranquilidad, naturaleza? Sí, me gusta mucho, pero ahora hay dos más molinos súper grandes y estamos preocupados con posiblemente hay más. ¿Y cuándo parará? Más. ¿Viniste a buscar tranquilidad? ¿Viniste a buscar vivir con la naturaleza y te has encontrado? Sí. Que la industria te ha venido a tu casa, ¿no? Sí, no quiero industria en el burger. Perfecto. Gracias. Bueno, hola. Hola. Com estàs? Molt bé. A veure, tranquil·la, aquesta televisió és nostra, és de la ciutadania. Ah, vale, o sigui, vale. No és una televisió pública on aquí filtraran perquè... Sí, sí, sí. Aquí pots dir el que et dona la gana en tota llibertat. Només estem veient que hi ha una resposta de la ciutadania, sobretot gent que ha vingut d'altres països a viure i a trobar la natura que tenim aquí a les nostres terres, sí. I s'estan trobant que l'estan destrossant. Què opines? Què opines sobre avui o sobre tota la situació? Jo penso que tota la terra de Burgans és una situació molt mala perquè volen posar un munt d'eòlics i de solars i no podem viure si tot continua com això, perquè el medi ambient van a construir tot el torn amb rues molt grans i
una afectació molt dura al territori. Sí, sí. La pregunta és... I també... Però esta llum és per a vosaltres? El ventilador és per a casa de vostè? No, penso que no. Penso que no. Trobes que esta gent ha vingut a inaugurar una empresa privada perquè tindran diners a guanyar? No, és una indústria nou que diu, tot el món diu que és una indústria verde, però no és veritat, és una indústria nou i poden guanyar molts diners, però no s'hi va res per a nosaltres aquí. S'han reunit amb vosaltres per a tindre un consens perquè la gent del territori estigui sapiguent que els ho ve o no? No. Tot esquena. No han dit res a nosaltres. No. Transparència? No, transparència zero. Segur, zero, sí. I també jo volia dir altra cosa, que perquè quan estem parlant de medi ambient, hi ha les àguiles acobarrades que tenen nits per allà. L'any passat hi havia 3 àguiles morts per a gent d'aquesta regió. No sabem on, jo no sé qui, però l'ho han fet express. És una horror. No pot ser. Però tu vols dir coses, l'Anna, perquè tu Anna, eres d'aquí també i tu eres catalana. Una mica millor però si aquí, català si aquí, que jo, eh? Però si som europeus per al que volen. Per a temes mediambientals, les normatives europees aquí no valen, no? No. A veure, no n'entenc massa. L'únic que sé jo és que els meus nets ja són la 7ª generació al Burgar i no voldria que el Burgar lo destrossessin, simplement. I me l'estan destrossant. Simplement no, és molt important. És molt important. O sigui, de casa teua te venen a fotre fora. Sí, és així mateix. Perquè una vegada estiran implantades aquestes indústries, totes les cases o totes les vivendes poden tindre un perill, un risc... Un risc molt gran. De que vos diguen que esteu en un lloc que no hauríeu d'estar. Pràcticament sí, és així mateix. Poc a poc és igual que aquell qui diu que no vol la cosa, te van fotent fora, poc a poc. Creus que l'administració s'ha girat d'esquena a la ciutadania i ho ha portat amagat? Sí, totalment. Pues felicitats per vindre i donar aquí la cara. Què hem de fer? Tranquils, que aquesta televisió és vostra. No és un lloc on hi ha censura o ja podeu parlar i opinar. Molt bé. Perquè tenim encara un dret del pataleo. Sí, ojalá. Moltes gràcies. A vosaltres. Bones. Molt bones. És casa nostra, o sigui, tranquil. Bueno, veig que això s'està caldejant una miqueta. Sí, sembla que han fet ja els parlaments. Aquell senyor que va allí, que me penso que cobra uns 120.000 o 130.000 euros, sí, ha vingut a inaugurar una empresa privada? Sí, sí. En diner públic està treballant per a empreses privades? El diner públic, això sembla, no? Que està treballant per empreses privades que permeten el desenvolupament d'aquests projectes eòlics que només els interessen a ells, vull dir, no... Suposem que tota aquesta potència d'electricitat que s'estirà fent serà perquè els veïns d'aquestes terres no tinguin que pagar? Els veïns d'aquestes terres no en veuran ni 5, com sempre, vull dir, tota aquesta energia se'n va cap a on fa falta, no en traiem cap profit al territori i... I per aportar aquests ventiladorets, possiblement s'haurà de fer molt de mal a les carreteres i per on han de passar, perquè això no ve del cel. I tant, el medi ambient paga un peatge molt alt i una ferida irreparable, no? Tot el moviment de terres, tot el que suposa per la fauna, per la flora del lloc, crea una ferida al territori que no la repara la generació de dos molins d'energia ni de bon tros. Estem veient aquí un mapa que és brutal, no? És brutal, sí.
Pots fer-nos una miqueta d'explicació? Bueno, amb la inauguració d'avui creiem que és el tret de sortida de els nous projectes que es volen presentar, que són concretament 4 o 5 parcs solars i segurament uns nous projectes de parcs eòlics, no? Aleshores, tot això prosperarà i estem aquí perquè no, per intentar que no sigui així. Convertiria el Burgà en un polígon industrial directament, li treu totes les possibilitats de creixement en altres àrees, desmillora els terrenys, provoca que la gent que vivim aquí o hi volem viure o hi tenim activitats, doncs tirem cap a un altre cantó i provoca molt dany a la fauna i a la flora de la zona. Per tant, ens oposem a un model com aquest que centralitza, que concentra i que no és just. No? No estem en contra de les energies renovables, però d'aquesta manera no pot ser. Una pregunta. Si tot això un dia ja està ben agarrat al terra, un dia igual el territori surt volant, no? Pot ser. Perquè no és... Potència en té, no? Això serà un F-18, per lo menys. I suposo que per a tanta potència és perquè tenen previst que vingui a viure molta gent o és que això serà per endur seu? No, tot això marxa del territori, l'energia es transporta allà on fa falta, a les ciutats, a més moltes se'n perden en el transport de la mateixa energia, aquí falten a més les línies d'evacuació, que poden ser fins a 4 o 5, bueno, és una destrossa total i és un dels espais més ben protegits de Catalunya, no? I que s'hauria de catalogar com una zona totalment protegida i no ho és. Estem veient aquí en aquesta manifestació, en tota tranquil·litat, en molt ordenada, molt tranquil·la, en gent de molts de països que han vingut a viure aquí, i aquesta gent que és una representativitat d'Europa, perquè aquí tenim gent de tots els països, se n'està donant compte que va vindre a viure aquí per buscar natura, i se n'està donant compte que s'està trobant el mateix que ells han marxat. Bueno, l'atractiu d'aquesta zona per molta gent ha estat precisament la natura, el ben conservat que ha estat el medi ambient, i aquesta idea, clar, amb els nous usos que li volen donar a la zona, doncs clar, queda una mica qüestionada, no? Clarament, no? Vull dir, qui voldrà emprendre un negoci o viure al costat d'un molí? Qui voldrà venir a fer una paella a la tarda amb els ventiladors girant? O qui voldrà fer una passejada a cavall o visitar el patrimoni cultural, paisatgístic de totes aquestes terres? Bueno, serà força diferent, no? I perd molt atractiu la zona. No, bueno, i sobretot és el mediambientalment és una ferida que considerem molt greu, no? És un tema molt greu, la veritat. No? Per nosaltres també, i per això estem aquí, i fent sobretot la veu vostra. No volem la veu dels polítics. Sí, no ens importa la veu del polític, sinó el que pensa la ciutadania, que per a nosaltres és el que vivim, el que xafem. Felicitats per lluitar pel territori, sí. I perquè aquest territori no tingui un atac, que tal com l'estic veient, sí. me sembla paregut al que van fer els regulars en el temps de la Guerra Civil, quan van vindre a atacar-nos per aquestes terres. Sí, no conec exactament aquesta fita històrica, però pràcticament és una invasió, però aquesta vegada de negoci també. Sí, clar, com sempre. S'ha de respectar el patrimoni paisatgístic, la pèrdua de valor, també econòmicament totes aquestes terres, per tota la gent que hi està i que hi viu, doncs tenen molta davallada, no de cop. Allà on posen molins és que no hi volen viure ni els conills, vull dir, no, és un... El que s'està apreciant és que els territoris més despoblats són els que busquen per a fer-se els seus, perquè la resta de la població acabi marxant. Bueno, són els territoris més fàcils per ells, no? Clar, aquí el sol és més barat i hi ha menys densitat de població i és aparentment més fàcil, no? Hi ha menys gent vivint-hi i bueno, i en algun lloc s'han de posar els molins, no? Però ja et dic que no ens hi oposem. Jo penso que totes les persones que estan aquí coincideixen en que cal una renovació del model energètic i una
Barcelona, però no d'aquesta manera. Hi ha moltes alternatives, si es vol treballar, si es vol investigar, està més que demostrat i ens diuen que només pot ser d'aquesta manera. L'energia es pot produir avui en dia de moltes maneres i si els de ciutat necessiten energia, doncs que vesteixin les seves teulades, que els grans corredors d'espais ja en desús, com carreteres i autopistes, també es vesteixin de plaques solars i que això sigui un repartiment equitatiu allà on es necessita l'energia i tothom assumeixi aquests compromisos i aquestes responsabilitats. No, no pot ser que un territori com les Terres de l'Ebre tingui que ser sempre l'abocador de Catalunya o la zona perifèrica on van a parar tots aquests projectes. Vull dir, és impossible. Bueno. Un 10. Bueno. Gràcies per explicar-ho també i bueno, nosaltres el que volem és això, que la gent entengui que no s'està en contra. Sí. El que s'està en contra és de com s'està gestionant. Sí, sí. Nosaltres som afectats directes per la implantació d'un molí aquí, a aquests dos molins que inauguren. Un d'ells està a 120 metres i escaig de casa nostra. Per tant, estem patint directament tota aquesta situació i realment, bueno, el que volem és que això no continuï passant, que donar suport a tota la gent perquè els projectes no es continuïn fent d'aquesta manera, sobretot, no? Que hi hagi una miqueta més de criteri, que no es menystingui la ciutadania ni les persones que viuen aquí i que es pugui debatre un altre debat per la transició de les energies renovables. Moltes gràcies. L'aerogenerador, sobretot, l'impacte visual és el primer que diguem que dius, ostres, quina bèstia que tinc al davant, però sobretot és el soroll. El soroll és continu i a la natura sembla que estiguis doncs, en un polígon industrial, no? Perquè sempre t'acompanya aquest soroll de moviment, de turbina, i mica a mica doncs, et va creant una sensació de tot menys de pau i de tranquil·litat. No? Depèn de la sensibilitat de cada persona, però és una situació que al final es fa bastant invivible. També la sombra que fa. Sí, la ombra, el moviment... Tinc lluny, però dins de casa, quan tinc la finestra oberta, veig la que circula, no? I també hi arriba, també molesta, no? Perquè... Y soy el soroll. No, yo, mi casa funciona solamente con energía solar. Estoy a favor de las energías renovables. Lo que no estoy de acuerdo en que todo se concentre aquí. Somos la zona de Cataluña menos poblada y somos los que más electricidad producimos. Las universidades, ¿dónde están? En Barcelona. ¿Por qué? Porque ahí está la gente, ¿no? ¿Y por qué tenemos aquí toda la producción de eléctrica? ¿Qué recibimos a cambio? Que conciencien los de Barcelona y que ellos produzcan también su propia electricidad, ¿no? Perfecto, muchas gracias. De nada. ¿Para una mirada? ¿Vols ser primer? ¿Están aquí ahora para un poquito? No me molesta, que tú ya pasabas así, ¿no? Si te quedas un poquito de plazo... No sé quin és, vols que pregunti? Ho has fet molt bé. Eh? Ho has fet molt bé. I jo? Sí, home. Només tenia un buc. Bones? Bones. Molt de gust. Molt de gust. És una televisió vostra, no és... Sí, jo ho sé. Sí, t'he sentit. Només estem preguntant, volem que parléssim. D'on ets? D'aquí. Estic, bueno, jo soc terme municipal de l'Ametlla, però que llinda en Perelló. Afectació brutal, no? Afectació brutal. El món polític ha vingut a ensenyar-vos tota la documentació en tot moment, a donar a conèixer què se no, venia. No, a veure, el sistema és de caire molt mafiós. Tenim el Perelló, una de les persones, la segona de l'equip de govern, d'ara mateix l'equip de govern d'Esquerra Republicana. És una persona que no només treballa en l'empresa dels molins, sinó que és la responsable comercial que va parlar amb els pagesos per fer-los la proposta
econòmica per plantar molins a casa seva. Està a les dues bandes, sí. Arte i part es diu això. Sí. A tres països això sí li podria dir... Això ho reflexa la pancarta, no sé si ho has vist, Caixes i Fages. Ah, això podríem dir a un altre país que això seria per a una dimissió immediata i, a més, la tildaria d'una facilitadora, no? De fet, evidentment, menys en aquest país que tenim molts casos, però això es va portar a Fiscalia en el seu moment i sembla que no ha avançat el recurs, però no vol dir que el delicte no hi sigui, vol dir que aquest país la justícia va molt coixa i ja s'ha qüestionat des de tota Europa la justícia. De vegades no es pot demostrar la millor un benefici real, però una cosa pot ser que sigui legal i l'altra que sigui immoral. No, immoral no, és que també és il·legal. Perdoneu, l'altra cosa és que a vegades no pots demostrar, però que és il·legal i és demostrable perquè té un sou. El que passa és que els equips de govern d'aquests pobles petits doncs, no són gent que treballi jornada completa ni remunerada en els ajuntaments, però això no treu el delicte, vaja. Per a la ciutadania el més greu és que la seva mateixa administració és la que està facilitant, perquè els ingressos són, suposo que brutals per a unes arques municipals, la implantació d'aquestes empreses, no? Bueno, en concret, a nosaltres ens van venir a proposar molt després de que el projecte estigués presentat a l'Ajuntament i just en el moment que nosaltres ja estàvem pensant en les al·legories, va aparèixer una trucada, mai van donar la cara, una trucada del suposat comercial, en aquest cas era el Vandellós 2. Es tracta de macromolins de 220 metres d'alçada. Penseu que la Torre Agbar de Barcelona en fa 140, o sigui, imagineu-vos la desproporció. 220 metres d'alçada és un rascacels com pocs hi ha a tot Espanya, que ens proposava a 42 metres de la façana de la casa, una casa que és vivenda i està empadronada, que tampoc poden agafar-se alguns arguments que diuen que és que vivim il·legalment en cases, vivim en els antics masets reformats i la majoria en papers de vivenda, que els propis ajuntaments en el seu moment van donar. Un dels arguments de l'Ajuntament és que vivim amb almacens agrícoles i allà no constem com a vivendes. Malgrat tot estem empadronats en aquests municipis, o sigui que no és el cas. Aquest era el cas de la casa. Bueno, és que sempre es paga com a urbà, perquè l'edifici sempre és urbà, encara que estigui en terreny rústic. Això és un tema a part, però en el moment que t'empadrones, tu estàs vivint allà, ets un votant i participes en tots els drets, els deures, amb una comunitat i un municipi. La proposta econòmica de l'empresa no era només ridícula, sinó que la telefònica va ser una. Quan vam demanar que ens enviessin el contracte i ens el llegiríem, la proposta econòmica era una altra que no arribava a un 10% de la promesa telefònicament. I quan va ser l'hora de trobar-nos vam intentar establir un contacte presencial amb les persones, van dir que més endavant ja es faria i no van voler donar la cara mai. No, no arriba a 1.000 euros a l'any. Posant-te un molí a 42 metres de casa vol dir que has d'abandonar casa teva, que has de deixar la teva vida allà, sigui la que sigui, tant si treballes en el camp com si no. O sigui, tant si ets pagès com si no, vull dir, i el preu són 1.000 euros. Ni una expropiació seria tan miserable. No? Estem parlant que estan ocupant el territori. Estan ocupant el territori en una facilitat brutal i el que estan fent, a més, és fotre-vos fora. Bueno, és que estan venint amb tot el cinisme, com diu la pancarta, a una Catalunya empobrida i buida de població i... Bueno, falta molt poc perquè es publiqui un estudi que hem encarregat, econòmic, sobre quin és l'impacte dels molins i quin és l'impacte de... quin seria l'impacte econòmic dels molins a la societat, no? en el municipi, i quin seria l'impacte econòmic quina és l'empremta econòmica que deixem als nouvinguts, sobretot, perquè hi ha molt estranger en aquesta zona, i els nouvinguts d'altres terres que s'han assentat aquí en els últims, potser en els darrers 10 anys. Està clar que els molins no són ni molt ni de ben lluny la solució econòmica, ni tan sols això. O sigui, l'excusa de que estan portant la prosperitat és una fal·làcia i és totalment errònia.
Aquí estem veient com estan entrant a la casa de tots. Estan entrant un munt de polítics del territori que no sabem quin a la millor té el sou més alt, perquè de vegades és difícil de saber, perquè bueno, són professionals de la política que ells se presenten per a defensar a la ciutadania. Vos sentiu desprotegits de tots els partits polítics? Home, evidentment, cinisme és, a més, avui estem aquí perquè un president de la Generalitat, amb polítiques territorials molt dubtoses, ve a inaugurar uns molins que estan més que polemitzats en el propi territori. Només té interessos en aquests molins la gent que no viu aquí, perquè els molins es construiran aquí, destruiran el territori, el paisatge, per portar llum a la resta de Catalunya i no aquí. En diner públic, al servei de les empreses privades. Evidentment, estem parlant dels grans oligopolis. Les energies renovables s'han de fer a quilòmetre zero. Jo he de produir l'energia que consumeixo. I bueno, ara ja és difícil parlar, no? Sí. Moltes gràcies. Hola. Bones, estem aquí al Perelló, hem vingut a aquesta manifestació. I bueno, el que estem veient és una resposta d'una ciutadania que està molt informada del que passa. Ens hem trobat a gent molt preparada i te puc garantir que és de les poques manifestacions que arribem a sentir com la gent, fil per randa, ens va descrivint l'afectació que hi haurà i ens han explicat tot. En paraules teues? Mira, ha estat... Esperem que ens despedim del president. Ha estat un procés d'uns anys que hi ha hagut tota aquesta allau i ha fet que molta gent s'hagi de posar les piles, que tenen altres feines, i ens hem posat a veure exactament què està passant i ha quedat demostrat. Hem fet estudis urbanístics, ara sortirà un estudi econòmic, vi gent molt preparada i quan no en sabíem prou hem demanat ajuda a les universitats i gent independent, i està quedant més que demostrat que hi ha un munt de gent que ha apostat per viure en aquest territori, que aquest territori perdia població i gràcies a aquests nouvinguts està guanyant amb riquesa, també, perquè no, riquesa econòmica, i inclús és que aquest estudi demostrarà que l'aportació econòmica que fan els pobles afectats a aquesta gent és molt més gran que la que poden aportar aquests molins, que no sols no deixen masses diners localment, comparat amb pobles d'Alemanya que per 10 molins s'enduen 4 milions a l'any, sinó que, a més, aquesta gent pues, aporta a despeses als pobles infinitament superiors, no? Ens quedem sorpresos de la forma de treballar del món polític, amagant documentació, informació, com inclús, ens estàvem comentant, que inclús representants del poble treballen a dues bandes, per a l'empresa privada i per a la ciutadania. Això és molt dur. Sí, jo que sóc nouvingut, són aquestes sorpreses que hem tingut, que hi ha qui diu que aquí a Catalunya som la Dinamarca del Sud i jo a vegades penso que som la Sicília del Nord. Estàs invitat al canal de Twitch, que tenim un grup de voluntaris que es diu Participació, Voluntaris i Participació de les Terres de l'Ebre. Continueu en la tasca, ara enteneu? Gràcies i encantat de vindre quan faci falta. Ara enteneu? Anem a la inauguració d'aquests dos molins, a la carretera ja també pues, hi haurà rodes de premsa i esperem pues, també poder escampar la veritat del que passa al territori. En diner públic, avui el president de la Generalitat està treballant inaugurant una empresa privada. Què trobes? Li hem entregat una carta que us passarem còpia i expressem molt bé la realitat, no? De gent d'aquí que dius, ostres, amb el poc que venen i venen aquí a repartir-se els pastís de promotors quan hi ha molta feina a fer que també podrien fer de més sovint. Les esquerres no existeixen? Hem de marxar, disculpa. Si vols continuem més. La setmana que ve. Vinga, encantat. Adéu. Bueno, aquí ens anem a acomiadar una miqueta
de lo que ha sigut la manifestació. Aneu, aneu, mos parlem. No, gràcies a vosaltres per lluitar. Vale, bueno, des d'aquí mos despedim, ja veieu, la manifestació ara se trasllada de lloc. Jo no vull anar-hi, no vull veure com una persona que li pago jo dels meus diners està avui inaugurant un ventilador, i qualsevol de vosaltres, si vos compreu una lavadora o vos compreu un patinet elèctric, podeu estar tranquils que vos vindrà el president de la Generalitat i la consellera a inaugurar-ho. Una forta abraçada.